En aquest videotutorial veurem com l'estudiantat pot reservar una cita amb el professorat utilitzant el calendari de Google. Des de la pàgina principal del curs veiem que a la secció General hi ha un enllaç de reserva de cita per a tutories. Punxeu sobre l'enllaç. Si la pàgina que mostra no és directament la pàgina d'un calendari, sinó la pàgina d'identificació de Google, bastarà en posar el vostre correu UGI. Assegureu-vos que s'identifiqueu amb el correu de l'UGI i no amb un personal. Veureu un calendari amb la setmana actual. Quan la cita és per a setmanes posteriors, moveu-vos a través de les fletxes. Localitzeu el dia i l'hora que us vaig bé i punxeu sobre eixa franja horària. En la finestra emergent tindreu la informació de la cita, el nom del calendari seguit del vostre nom entre parèntesis, dia i hora, qui demana la cita, on tindrà lloc, informació addicional que hagi indicat el professorat o que li doneu vosaltres perquè sàpiga sobre què voleu parlar, per exemple, una revisió d'un treball individual per videoconferència. Deseu la cita. La franja horària que heu triat ja no està disponible per a ser elegida. Des de la finestra emergent podeu comprovar com la cita s'ha convertit en un esdeveniment des de l'enllaç Consulta-la, edita-la a Google Calendar. Si per qualsevol circumstància hagueu d'anul·lar la cita, des de la icona de la paperera podeu suprimir l'esdeveniment i caldria que notificareu a l'altra persona per correu que no acudireu a la cita perquè ho tinga present. Amb això, l'esdeveniment desapareixeria del vostre calendari i quedarà marcat amb una exclamació en el de l'altra persona.